Avui fem croquetes de pernil i necessitem encenalls de pernil, llet, farina, ceba i mantega. Fem un sofregit de ceba amb mantega, de moment la ceba la tenim així i ara la deixem coure entre 15 i 20 minuts i ja us ensenyaré com queda. La ceba ha quedat així al cap de mitja hora. Ara hi afegirem el pernil, la farina i mullarem amb la llet. Barregem el pernil, afegim la farina, remenem perquè es torri aquesta farina i després mullarem ja amb la llet. Ara ja hem afegit aquest mig got de llet, ho portem a ebullició, un parell o 3 de minuts i quan ja hagi espessit el suficient ho retirarem. I ja ho tenim això, veieu com ha espessit, quina textura té. Aquí hi ha poca quantitat, perquè només hi havia 50 grams de pernil, vull dir que això s'ha de multiplicar les quantitats i llestos. Ara ho reservem i quan sigui fred ho filmem i ho guardem a la nevera. Com a mínim ha de reposar entre 2 i 3 hores, jo sempre ho faig d'un dia per l'altre. Després que la massa ha reposat tota la nit a la nevera, donem forma a les croquetes, així amb un parell de culleres, i després les enfarinem i si us les voleu menjar avui mateix les fregiu i si no les congeleu, que després es fan força bé. Les he fet petites perquè n'hi havia poques aquesta vegada. Ja tenim les croquetes a punt de fregir o de congelar, amb la qual cosa, com vosaltres vulgueu. Han sortit 13, amb les mides que he donat al principi de la recepta, que eren aproximadament 50 grams de pernil, 20 de farina, 30 de mantega i una ceba.